Bona tarda a tots i a totes. Els que estimem el País Basc, i estimem el país molt que estima la seva gent, la seva cultura i el seu paisatge, a vegades ho hem passat malament. Quan hi anàvem, en tornàvem un grapat d'il·lusions i esperances, però sempre, sempre, arribava el moment en què la cosa es tornava agra, complicat, feixuc i aclaparat. Per exemple, quan et venia al cap una conversa distesa amb una persona estimada i de sobte descobries que tenia un fill a la presó. O quan recordaves una amiga que et deia que durant molts anys sortia de nit en altres pobles, perquè el seu, des que va decidir manifestar-se en contra de la violència, molts li van fer el buit i ell directament la van menysprear. O et venia al cap una sobretaula intensa pel que fa al debat, i en aixecar-te, algú et deia que qui seia al teu costat acabava de sortir a la presó després de 20 anys. O coneixies una dona gran, discreta i menuda, i després sabies que li havien arrabassat el fill, que quasi cap veí li va dir gairebé res i que, en canvi, es trobava la fotografia de qui el va matar a la façana del poble. O quan a les notícies veies que havien tancat un diari, que havien perseguit una entitat, o que un amic activament compromès amb la pau havia estat detingut, acusat de terrorisme. Podem passar d'alguns fets concrets a algunes xifres globals. 829 morts i 2.600 ferits per ETA i grups similars a ETA. 74 morts i 330 ferits pel GAL i grups d'extrema dreta. 100 morts i 600 ferits per actuacions policials. I podríem continuar. Torturats, extorsionats, perseguits, empresonats, amenaçats, exiliats, etc. Sí, el País Basc s'ha patit molt, massa. Mai s'haguessin hagut de produir aquests patiments. I cal treballar activament per curar les ferides del passat i per construir un futur on aquestes violències i vulneracions ja no tinguin cap més espai, possibilitat o comprensió. Fa molts anys alguns deien que per posar la fi a la violència calia que l'esquerra basale s'autodeterminés, digués prou a la lluita armada i passés a liderar en clau civil i política un procés. Això ha passat. I des del treball per la pau i els drets humans cal dir dues coses a l'esquerra basale i a la pau. La primera, gràcies per haver fet. Per haver fet possible un procés de transició que no ha estat fàcil i per això cal agrair-lo. La segona, queda molt per fer. Cap al passat, ajudant a curar les ferides que s'han generat. I cap al futur, prevenint tota opció de repetir el que ha passat. Un projecte d'alliberament i d'eixamplement de drets no pot construir-se en violència, que sempre suposa limitació de drets i llibertats. Per tant, continuo sent valents fins on cal. I un apunt final. Cal treballar per fer possible que a bona part del sistema polític, governamental, judicial i mediàtic de l'Estat deixi d'escriure un llibre tristament inèdit, el manual de com no s'ha de resoldre un conflicte. Portem moltíssimes edicions, moltíssimes versions i moltíssimes adaptacions d'aquest manual. Un manual que fa exactament el contrari del que s'hauria de fer per afavorir la solució pacífica al conflicte. Que deixin aquestes lectures i que en passin d'altres, existents i contrastades, que ajudin a superar definitivament el conflicte i a deixar enrere per sempre l'espai de les violències i de les vulneracions de tots els drets humans. Els que estimem el País Basc i la seva gent ho agrairem molt. Gràcies.